La cinta automàtica al voltant de la màquina millora la qualitat de les llaunes i els segells de cinta per garantir la vida útil dels aliments. Millora eficaçment el segellat i la plenitud de la cinta de segellat. L'equip està dissenyat per embolicar el segellat de llaunes d'aliments amb cinta de segellat. L'estructura de bobinatge és senzilla i la cinta es pot ajustar i substituir ràpidament. Adopta un sistema de control PLC i un funcionament de l'interfície de pantalla tàctil, que és senzill i fàcil d'utilitzar.